Bona nit. Falten 5 minuts per 3 quarts d'onze. El saludem en directe des de l'estudi 1 de BTV, el 22 arroba, al Poble Nou. M'acompanya l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias. Senyor Trias, què tal? Bona nit. Molt bona nit. Han passat ja dos anys dos des anys. que va prendre possessió del càrrec. Sembla que va ser ahir. El dilluns. El dilluns no sé quina... farà dos anys exactes. Exacte, el dia 1. No sé quina percepció del temps que ha passat té. És pues que ha passat molt de pressa, aquesta és la veritat. A mi em dóna la sensació que va ser ahir. No? Això passa molt sovint amb els temes. I quan estàs entusiasmat i fas les coses a gust, doncs et passa de pressa el temps. Aquesta és la veritat. Doncs situats en l'equador del mandat, BTV estrena avui aquest programa, entrevista mm -hmm. a l'alcalde amb la vocació de servei públic que ens caracteritza dos cops l'any. Convocarem l'alcalde per radiografia a Barcelona i parlarem amb ell sobre tot allò que afecta la ciutat i sobretot tot allò que els afecta a tots vostès, els ciutadans. I per ajudar-me aquesta nit també m'acompanyen els directors de tres diaris catalans. Estic convençut que la reflexió de la premsa escrita enriquirà el diàleg amb l'alcalde i a més a més ens permetrà fer una bona repassada a la ciutat. Els vull presentar l'Enric Hernández, el director del periòdico de Catalunya. Senyor Hernández, bona nit. Bona nit. Quin és el seu diagnòstic de la ciutat després de dos anys de mandat de Xavier Bueno, diré que Barcelona, els barcelonins, eh, com la resta dels catalans, afronten eh, una crisi molt complicada, molt dura, que amenaça d'accentuar doncs, o de greujar les desigualtats socials i, per tant, un dels reptes fonamentals que afronta l'Ajuntament i aquesta ciutat en particular, amb unes arques eixutes però més sanejades que altres administracions poder, és justament això, combatre les desigualtats, garantir igualtat d'oportunitats i, alhora, en un moment de pocs recursos públics, tractar de mantenir aquest model de ciutat que es vagi preparant per quan la recuperació econòmica eh, s'inici i que pugui recobrar, recuperar l'embranzida que arran de la crisi ha perdut. Jo crec que la part social i la part econòmica són els dos grans reptes d'aquesta ciutat. També ha vingut aquesta nit en Xevi Xirgu, que és el director del Punt Avui. Senyor Xirgu, bona nit. Bona nit, què tal? Com veu Barcelona, vostè? La veig bé, és a dir, no està en un mal moment, tot i les circumstàncies que l'Enric mateix deia fa uns moments. Jo crec que es pot, és una ciutat que es pot permetre en un moment en què no n'està fent ningú doncs, fer obres, per exemple, com, com en una situació complicada. Tot i això, a vegades a em transmet una certa sensació de paràlisi, però crec que és més fruit d'una situació política que no, que no real en algun moment i després molta preocupació pel tema social, perquè al final Barcelona no és no és la ciutat, sinó que són les persones i és veritat que el tercer sector no para de fer crits d'alerta d'una situació molt complicada, malgrat que la ciutat tingui bona imatge, que sigui una bona una bona marca a l'exterior però que al final qui hi viu és qui en pateix les conseqüències. Finalment també ens acompanya aquesta nit en José Antic, el director de La Vanguardia. Bona nit, senyor Antic. Què tal, molt bona nit. Gràcies per venir a BTV. Gràcies per convidar-me. Quins són els reptes que vostè considera que té ara mateix plantejats la ciutat de Barcelona? Bé, jo crec que té un repte molt fonamental i molt important. Eh, primer de tot, eh, analitzar la gestió de l'alcaldetria eh, amb criteris d'alcaldes anteriors, jo crec que no, això no és possible, entre altres coses, perquè la crisi econòmica ho ha trastocat tot. I jo crec que el gran repte que té l'alcalde i que té aquest equip de govern de Convergència i Unió és eh, que els ciutadans, que els barcelonins, vegin al front de l'Ajuntament un equip amb sensibilitat social per ajudar-los i acompanyar-los a tans, tantes decenes de milers de persones que en aquests moments estan patint. Si, si això ho aconsegueix l'Ajuntament i ho aconsegueix l'alcalde, jo crec que en aquest moments serà més valorat que unes grans obres que des del meu punt de vista d'aquests moments els barcelonins esperen que el cel s'hi acompanyi amb els seus problemes i un equip al front que tingui sensibilitat social. Gràcies a tots tres per venir a BTV. Insisteixo, els animo a treure tot el suc possible a la conversa que aquesta nit mantindrem amb l'alcalde Trias. Sàpiguen també que hem obert una etiqueta a Twitter per si alguns de vostès volen fer comentaris o seguir l'entrevista per la via 2.0. L'etiqueta és Coixinet Trias BTV. Alcalde, veig que vostè és molt actiu al Twitter, però m'imagino que, que l'ajuden, perquè si no, no seria no, impossible. No, no, que m'ajuden, si no em tornaria boig. Jo tinc una persona que es diu Xavier Tomàs, que és una persona que m'ajuda i que realment és una persona excepcional. Jo ho rebo tot a través de, del mòbil, estic tot el dia mirant-ho, però si no tingués l'ajut d'en Xavier Tomàs seria impossible d'actuar així. Això ja portem molts anys, perquè és una persona que m'ha acompanyat durant tota l'època que jo intentava ser alcalde, i per tant ja quasi sap el que penso i com ho penso i com ho veig, però anem ajustant perquè no diguem disbarats i que el que diguem sigui el que fem i el que apliquem. Alcalde, per centrar-nos i sobretot perquè els nostres espectadors se situï. N'hem preparat un resum del que han estat aquests dos primers anys de mandat. Des dels informatius de BTV, lògicament, hem estat molt atents a la gestió municipal. És, de fet, la nostra obligació. Han passat moltes coses. Vostè ha fet moltes declaracions en aquests dos anys, però creiem que el més destacat és el que ara veuran en el següent reportatge. Parin atenció. Xavier Trias va prendre la vara d'alcalde amb el suport de només 16 dels 41 regidors del consistori. I és per això que des d'avui estic a disposició de tots els governs municipals i de tots els seus presidents. Oferiment a l'entesa que es va concretar en un primer gran pacte amb el PP, el pressupost de 2012. Mesos després, Tries va buscar en el PSC el suport per al full de ruta del mandat, el PAM. Que siguem capaços de sentar-se i intentar posar-se d'acord jo crec que és positiu per la ciutat. Però dels socialistes només en va aconseguir l'abstenció, un acord dèbil que va apuntalar Unitat per Barcelona. La geometria variable va irritar el PP, que es va negar a negociar el pressupost de 2013, com també el PSC. PSC. Escolta, i si prorroga el pressupost, què passa? Doncs pues, tampoc passa, no, no s'acaba el món. No es va acabar el món, es van prorrogar els comptes, però la falta d'acord va frenar la inversió. A les portes de sotmetre's a una qüestió de confiança, el govern va trobar en el PP un acord per salvar-se'n i assegurar en total 350 milions per invertir. Doncs pues jo els si dono públicament les gràcies. A mig mandat, Trias ha donat ales a una promesa electoral, un parc d'habitatge públic de lloguer que es finançarà amb una nova gestió público-privada de 26 aparcaments. Que és un canvi de filosofia, de funcionament. La minoria al plenari, però, ha obligat el govern a frenar els canvis que volia fer en projectes consensuats en el passat i a desentendre's del barri del Port. On sí que ha pogut posar matries és en la neteja i un reforç de la seguretat. Canvis també en la gestió econòmica, estricta, que va tancar el 2012 amb superàvit. No fem dèficit, paguem a 30 dies, com jo dic sempre, són fiables. S'ha reorientat Barcelona Activa cap als emprenedors i no tant en la formació d'aturats i amb una crisi que no remet s'ha s'ha ampliat la partida d'atenció social. Ningú en aquesta ciutat ha de passar gana. Però la crisi ha agitat també moviments socials amb protestes sonores com les de Nou Barris. De crítiques també n'hi ha hagut de pares i mestres d'escoles bressol descontents amb els canvis introduïts als centres. El deute de la Generalitat amb l'Ajuntament ha alimentat la batalla política. L'últim capítol, el conveni d'Espaner. L'oposició ha retret insistentment a Tries que no reclami tot el deute amb prou exigència. En alguns casos, fins i tot, l'Ajuntament ha avançat diners. Estic al servei del govern d'aquest país. Suport explícit de l'alcalde al procés sobiranista que, malgrat el debat nacional, no ha separat tries del PP en la Marina del Port Vell o el Pla d'Usos de Ciutat Vella. L'impacte econòmic està en l'argument també per defensar una altra decisió criticada del govern, aportar diners a la Fórmula 1. És una aposta important que no deixarem de fer de cap de les maneres. Aposta de futur, com també la de convertir Barcelona en una ciutat intel·ligent. Un repte més de la ciutat que aspira a mantenir-se com a capital del mòbil. Alcalde, dos anys després de la presa de possessió, en què es veu la mà de Xavier Trias a Barcelona? Home, jo crec que hi ha canvis importants. El primer és la solvència de l'Ajuntament. Ni tothom m'explica històries, però el 2011 l'Ajuntament de Barcelona va fer un dèficit de 380 milions d'euros. Nosaltres no fem ni un euro de dèficit, tenim una situació equilibrada, posem, podem passejar-se pel món dient que els números quadren. Segona, mai s'havien aplicat tants diners en temes socials. Mai, mai. Mai s'havia fet una política d'habitatge com la que llancem. Habitatge de lloguer a preu assequible. Amb resposta a la necessitat de la gent s'expliquen moltes històries, desnonaments, tot això, un drama. I com s'arregla aquest drama? Doncs pues canviant els paradigmes d'habitatge en aquesta ciutat. O sigui, no es pot fer una, un invent que s'ha fet en aquesta ciutat, que és requalificar des de l'Hospital del Mar fins al Besòs i no tenir habitatge públic de lloguer a preu assequible pels ciutadans. I després, una aposta, abans es deia, jo dic, escolta, la nostra gran aposta és que Barcelona sigui la ciutat que permeti sortir de la crisi. La nostra obsessió és aquesta, crear llocs de treball. Farem l'impossible, l'impossible, me'n vaig als Estats Units, me'n vaig a la Xina, vaig... Escolta, nosaltres, aquesta ciutat està en condicions de ser la punta de llança per sortir de la crisi. No només de Catalunya, de l'estat espanyol i de tot el sud d'Europa. Jo crec que estem en una situació, la ciutat de Barcelona, que eh, hem d'utilitzar totes les potencialitats. I demano a la gent que, a més, tingui l'orgull d'estar convençuts de que aquesta ciutat ho pot fer. Perquè hi ha molta gent que jo crec que és pessimista de per si. Jo dic, no és veritat, si aquesta ciutat té unes possibilitats immenses immenses. Li ha costat, senyor Trias, governar amb minoria? I en sí, cas, no. ha pogut mantenir el rumb que vostè volia pactant ara unes no. coses amb uns i ara unes coses amb Compte, uns altres? No, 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 no és el que vull jo. jo. Jo no vull pactar unes coses amb uns i pactar unes coses amb altres. Jo tinc un problema, que tinc 14 regidors i se necessiten 28 i la veritat és que em costa molt que em vulguin ajudar. Eh? Normalment doncs, només m'acaba ajudant el PP, aquesta és la veritat. Els de més es fan tots els ronsos i el que intenten és trencar-me una cama i si poden les dues cames. No? Eh? Eh, jo crec que és una miopia de lo que necessita aquesta ciutat. Eh? Jo crec que no els anirà bé aquesta tàctica. No? Jo continuaré actuant amb la mà estesa per buscar acords amb tothom, que jo crec que és el que hem de fer. Però jo crec que s'equivoquen, s'equivoquen, fent les coses tan, tan, tan difícils, no? Que aconseguim l'abstenció als socialistes pel pla d'actuació municipal i després no vulguin de cap de les maneres ni posar-se a sentar a parlar dels pressupostos, crec que és un error. O de les inversions, que les va pactar amb el Partit Popular. I vostè va dir en un ple que un dia explicaria què va passar en les negociacions amb el PSC. Ho pot explicar avui mateix? No, no, no. Jo, jo prefereixo mirar el futur. No? Jo he de provar uns pressupostos uh, de l'any que ve i això no serà la barallança. -se. <laughs> és a dir, jo crec que... Però sí que és veritat, no? que això una mica de decepció, que et diuen que et donen la mà i no te la donen. No? La negociació Seria... dels pròxims pressupostos eh, uh, estaria més encarrilada amb el PP? i ha més predisponibilitat <t> ha> no, amb el PP, en qui, tenint en compte en que és amb qui, qui s'han pactat més coses? Amb uns pressupostos que a la força, amb la situació global de país que tenim, pues, doncs hauran de tenir un caire social. És a dir, nosaltres els pressupostos d'aquesta ciutat durant un munt d'anys hauran de tenir un caire molt marcadament social. Primer, perquè la gent que em coneix a mi sap que, que, que per això em dedico a la política però, en segon lloc, perquè és veritat que jo crec que Barcelona és una ciutat d'èxit, és una ciutat que va bé en molts aspectes, però no ens enganyem, no estem en, un, en una illa. Nosaltres tenim la situació doncs, de tot l'estat espanyol, de, de Catalunya, inclús d'Europa. Hi ha una afectació important econòmica i social. Tenim un atur... Uh, que és absolutament pues, preocupant, i nosaltres podríem tenir problemes de trencament de la cohesió social, i això exigeix fer polítiques socials potents, que jo sempre dic el mateix, nosaltres les polítiques socials les entenem fer-les amb la societat civil. Uh, jo sóc un entusiasta i un defensor del tercer sector. Jo crec que el tercer sector és importantíssim i marca una filosofia de país. És a dir, hi ha gent que es creu que les coses es fa doncs, posant molta administració pública. Jo sóc dels que crec que les coses es van col·laborant molt, molt, molt estretament amb el sector social eh, de la ciutat cívic, que jo crec que és molt important, i que, a més, és un... jo defenso una teoria que no tothom hi està d'acord, però que jo crec que és molt potent, el tercer sector és un gran creador de riquesa en el nostre país. Alcalde, vostè es va presentar en les últimes eleccions com l'alcalde de les persones. Sí. Ho està sent? Jo crec que sí. Nosaltres hem augmentat els pressupostos socials amb un 15%. I jo crec que la gent que tinc jo i tot l'equip de govern pues, té una important sensibilitat social. És veritat que ens trobem davant d'una situació molt complexa. Era el que comentàvem ara, no? La situació és d'una gran duresa. Jo sempre dic vuit anys per arribar a ser alcalde, jo dic déu nhi el moment que em toca fer d'alcalde, no? Fins al però... punt que hi ha una paraula que... Ja l'havíem allunyada, que era la pobresa, no? Sempre n'hi ha hagut, desgraciadament. No, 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 no pobresa però... sempre n'hi ha. És a dir, el I ara torna fixis, a estar fixis, present. no, present. No, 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 fixis. El que de fer reflexionar tots, no?, és que el banc dels aliments no s'ha fet en el moment de crisi, no s'ha creat en el moment de crisi. No? El banc dels aliments s'ha creat perquè en moments de bonança no ens ocupàvem de la gent que no podia seguir. Eh? I això ens ha de fer reflexionar a tots molt. No? És a dir, eh, nosaltres hem de reflexionar per què ens passa el que ens ha passat, eh? i com ho fem perquè, jo sempre dic que la prevenció és la base, no? com ho fem perquè no ens tornin a passar aquestes coses. No? Uh, jo crec que tenim un teixit social molt important, hi ha una pobresa relativa, perquè això s'ha de posar entre cometes, uh, cada cop més important, perquè tenim un conjunt de gent a l'atur. Com ens en sortirem? Com, com aconseguirem aquest canvi? No? Uh, Potser pues, en treball, això no s'arregla només ajudant a la gent que ho passa malament. Això s'ha de fer a la força, però nosaltres el que hem de fer, sobretot, és donar formació i fer que la gent pues, treballi, trobi llocs de treball, i hem de fer una altra cosa, perquè la convivència i l'equació social... Jo crec que convivència i equació social en una societat no n'hi ha si no hi ha treball i habitatge. I aquestes han de ser dues obsessions, treball i habitatge. Dius, home, a més, el que hi ha d'haver és aliments per tothom, no sé què, educació, sanitat... Sí, sí. Sobre... treball i habitatge. Sobre la qüestió de la pobresa, eh, vull incorporar a l'entrevista la veu d'una persona, d'una institució que és molt significada en el combat contra aquest gravíssim problema. Escolti, alcalde. Molt bona nit. Soc Jordi Roglà, el director de Càritas Barcelona. Senyor Trias, vostè no ens pot liderar a la ciutat de Barcelona un pla d'ocupació i d'ocupabilitat per a totes les persones més necessitades. Un pla, un consens per la ocupabilitat entre totes les forces polítiques, econòmiques i socials. Solsament d'aquesta manera podrem evitar que continuem cada vegada més amb una ciutat de dues velocitats. Gràcies. Eh, Ter, no? nosaltres el, el principal problema és això que hi així ocupació. Si no, si no hi ha ocupacions equivoquem. No? Jo crec que el que faàs és extraordinari, però és vertar que la solució no és només atendre a la gent que ho passa malament, sinó que el que hem de fer és com s'incorporen en el món del treball, treballen i es guanyen la vida. No? Això no sempre està tot en mans d'un ajuntament, és veritat, no? Però nosaltres sí que volem liderar això. Això que ell diu, diu, escolta, vostè ha de liderar, oi tant, com liderarem? Em passo el dia, em passo el dia fent coses que aixecaran llocs de treball. Es poden quantificar els llocs de treball que s'han creat gràcies a la intervenció de l'Ajuntament no, en aquests dos anys? No ho sé, això sí que és difícil de dir, no? Mm -hmm. És a dir, nosaltres eh, sembla que la pèrdua de llocs de treball minvat i estem en una situació, però n'hem de crear més. a mi quan em diuen escolti: vostè per què fa mil pisos? I per fer habitatge, però mil pisos, construir mil pisos són llocs de treball. Nosaltres quan fem unes apostes com les que estem fent d'esdeveniments doncs, esportius, tal que la gent diu, Escolta, el tri es dona diners. Jo dic, sí, sí, fem els Six Games, fem els Mundials de Natació, fem la Fórmula 1, fem el... Dic, escolta, això genera una repercussió econòmica sobre la nostra ciutat i l'àrea metropolitana importantíssima. Jo dic, nosaltres, quan fem l'aposta que la fem fortíssima per les ciutats intel·ligents, tot això de Smart City, ser la capital del mòbil, tal i qual, això és una font de creació de llocs de treball. I dius, no, no ens hem de tancar en un segment... No, no, jo dic, nosaltres tenim la sort que tenim... Un... Quan fem turisme, eh? Hi ha gent diu, massa turisme, Trias. No, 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 no us equivoqueu. El turisme ara el necessitem i molt el necessitem, perquè és un gran generador de riquesa i de llocs de treball. I jo el que necessito és que en aquesta ciutat es facin llocs de treball. Si hi ha llocs de treball, escolta'm, la, les activitats socials que podrem fer ens donaran un rendiment diferent de l'actual. Nosaltres no volem fer caritat ni ajudar a la gent. No, no, no. Nosaltres els hem de donar treball. Del projecte dels mil pisos de lloguer social, alcalde, algunes forces polítiques li han criticat la fórmula per obtenir diners per fer-los, que és, bueno, és que... el que ells en diuen la privatització bueno, de la gestió dels aparcaments escolta, municipals. Avui mateix hi uh... ha hagut una manifestació, una concentració bueno, de, de, de treballadors. Que... Que, però jo dic, escolta, però això és de sentit comú. Tu tens un patrimoni. Jo jo no venc patrimoni, ni el vendré mai. Dic, jo no vull vendre patrimoni però donar valor al patrimoni que té l'Ajuntament, i tant com ho hem de fer. I dic, què hem de fer? No fer els pisos? És que jo entenc que els atabala i els molesta amb alguns perquè ells no els han fet. Però jo dic, escolta, què fem? No els fem. Vostè sap el que és fer mil pisos? 100 milions d'euros que utilitzarem en pisos? En pisos per gent que els costarà entre 200 i 400 euros? 500 d'aquests pisos serà per gent amb dificultats econòmiques greus que no poden pagar ni aquests 400 euros? Jo dic, esclar, això ho hem de fer o no ho hem de fer? Eh? Jo dic, vostès creu que la solució és vendre pisos? El futur d'aquesta ciutat és construir pisos per vendre de protecció oficial? Jo dic, si cada any o cada dos anys féssim mil pisos, que és el que farem nosaltres en dos anys i mig, mil pisos, jo dic, i això ho féssim cada dos anys, dintre de 20 anys tindríem un patrimoni extraordinari i donaríem atenció a moltíssima gent. Jo dic, això és una aposta política que a mi el que em sorprèn és que la gent que diu que és d'esquerres doncs pues critiqui això. Jo dic és que em deixen parat. Estic esturat. Digui'm una solució millor. Jo sempre els dic, eh, no voleu que fem això amb els pàrquings? Quina solució millor em doneu? Aquesta solució és magnífica. No venem, no volem, venem el sol públic, no el venem, i fem una cosa que és una concessió de la qual traurem uns diners que ens permet fer més patrimoni i donar una solució social potent per la gent d'aquesta ciutat. Vull introduir en la conversa una qüestió que vostè ja ha esmentat, els desnonaments, el drama dels desnonaments. Sí. Hi ha una veu molt autoritzada que també li adreça aquesta nit una, una pregunta, alcalde. Soc Ada Colau, de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca de Barcelona, i la nostra pregunta per l'alcalde Xavier Trias és la següent. Tenint en compte que vivim una situació d'emergència habitacional, de milers de persones desnonades a la ciutat, tenint en compte que sabem que a la ciutat hi ha en centenars, potser milers de pisos buits, en mans d'entitats financeres rescatades amb els nostres diners. Sabem també que l'Ajuntament ha intentat parlar amb aquestes entitats per aconseguir que aquests pisos es fiquin a disposició amb lloguer social, però aquestes entitats no han estat interessades. No creu que seria hora de fer algun incentiu una mica més agressiu, una, una, alguna mesura més propositiva per fer que aquests pisos es fiquin a disposició dels ciutadans que ho necessiten, per exemple, a través de multes, d'expropiacions de l'ús de fruit, com s'ha fet altres ajuntaments i altres comunitats autònomes? No, jo crec que expropiacions no en podem fer, no? Jo crec que seria una cosa absolutament irreal de creure'ns que nosaltres farem expropiacions. Home, sí que jo crec que el que passa és un escàndol. Jo crec que és un escàndol, jo, sincerament el fet que la gent pues, ha comprat un pis, eh, no pot pagar, el desnonen i, a més, s'ha de continuar pagant la hipoteca, pues, jo crec que això és una bogeria. I jo crec que el govern central, sobretot amb totes aquestes entitats que ajuda econòmicament, s'ha pues, de prendre una decisió. Jo crec que és una situació que clama el cel i que no, no té sentit, és a dir, no, no, no té una lògica. És a dir, Eh, jo he de dir que el que diu que nosaltres eh, els bancs no ens fan cas no és exactament així. Eh? Jo he de dir que amb l'Ajuntament de Barcelona els bancs col·laboren i les caixes col·laboren. No? I CaixaBank ha posat a disposició de l'Ajuntament de Barcelona, per exemple, 150 pisos. Jo crec que la gent, quan parla de pisos buits a la ciutat de Barcelona, Uh, jo crec que no s'explica exactament les coses com són. La ciutat de Barcelona no té un parc d'habitatge uh, pues, immens que no es ven. No, no, no és així. Nosaltres això es dona a l'àrea metropolitana, però això no es dona a la ciutat de Barcelona. La ciutat de Barcelona és un lloc on s'ha de fer habitatge. No? En aquests dos anys, alcalde, hi ha hagut una mobilització molt sonora, que és la de les escoles Bressol, dels de sí. col·lectius, molt, en molts casos mestres, també eh, pares i mares, que es queixen del canvi de model de gestió de l'escola Bressol. I sobre això també li adrecen una, una pregunta a vostè. Hola, soc Marta Capitán, mestra d'una escola Bressol de Barcelona, i la meva pregunta per l'alcalde és, tenint en compte l'augment de ràtio la reducció d'hores del personal de suport i l'estabilització de les noves escoles, realment creu que no es veu perjudicada l'atenció personalitzada als infants? No, jo crec que el més gros és la gent que no pot anar a l'escola Bressol. Jo he pres una decisió, que és una decisió que és la controvertida, que és augmentar un alumne per aula, i en alguns casos dos alumnes per aula entre l'1 i dos anys, i això que ens permet pues, atendre 1.500 nens més. No? Jo crec que en un moment com l'actual pues, poder atendre més gent és molt important. Diu, això dona algunes incomoditats, això crea alguns problemes, puc admetre-ho. Jo no crec que disminueixi la qualitat, però jo els dic l'altre dia jo els vaig rebre i vaig dir escolta, farem una avaluació a veure si la qualitat és bona o no és bona. Jo crec que nosaltres tenim una qualitat d'escoles bressol, però d'altíssim nivell, no? És a escolta, jo he obert a Barcelona amb dos anys, no, no ho he fet com si diguéssim jo, però la sé inaugurat jo, eh? perquè això venia d'anteriors governs, però jo he obert 28 escoles bressol en plena crisi, nosaltres hem obert 28 escoles bressol. Hi ha gent que no pot obrir les coses. Nosaltres hem obert 28 escoles bressol. Diu, home, sí que hem fet això, doncs poder atendre més gent. Això és tan greu? Doncs jo, sincerament, demano a la gent que entengui tothom en quina situació social estem en aquests moments. Estem en una situació social que tothom doncs, ha de fer un esforç. I jo crec que hem de ser capaços de posar-hi una mica de seny. Diu, escolti, vostè es nega... No, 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 jo dic, ho avaluarem, i tant com ho avaluarem, i veurem com funciona això, no? Hi ha gent que diu, no, no, és que el Tries canvia el model perquè tres escoles bressol, per obrir-les, les ha donat entre entitats privades. Del tercer sector, jo afegeixo. I les hem donat perquè, si no, la llei m'impideix obrir-les. La llei que ha fet el govern de Madrid m'impideix obrir-les. Què és millor, tenir-les tancades o que s'obrin amb entitats del tercer sector? Jo dic, és que, escolta, això hi ha moments que sembla unes discussions... Que dic, escolta, però anem a posar-hi sentit comú? Anem a avaluar tot el que es vulgui? perquè? A mi, com a alcalde, el que m'interessa és que hi hagi la màxima qualitat. Però a mi el que m'interessa és que hi hagi la màxima qualitat, però que tinguem el màxim de persones possibles, de nens possibles. Perquè, escolta, eh, al final, al final, poder donar més places vol dir que hi ha gent que ho passa menys malament amb la crisi econòmica. I això jo crec que és molt important. A partir de les... o de l'acord d'inversions amb el Partit Popular eh, i també de projectes com la Marina del Port Vell, eh, alguns grups l'acusen a vostè de governar pels rics, per les classes més benestants de la ciutat. No, no. En el cas de l'acord d'inversions, perquè suposadament beneficiaria les zones benestants de la ciutat i en el cas de la Marina Port Vell perquè beneficiaria també oh, no, negocis bueno, privats. Hi ha gent que explica unes coses fixis. No? Ara vostè em posa un cas que em serveix per posar-lo per exemple, perquè pot ser un exemple amb coses urbanístiques discutibles. No? En el port de Barcelona un bon dia es fa un hotel, que és l'Hotel Vela, que genera molts llocs de treball. desigual fa una inversió importantíssima en aquesta zona i porta 900 persones a treballar, a dissenyar i a dissenyar tota la producció de desigual en el món. El cantó es fa tota una inversió per fer reparació de vaixells i ens hem convertit en el lloc de referència de reparació de vaixells. I és veritat que, a més, es farà una marina de vaixells grans, de luxe, que farem la competència a Monte Carlo i també generarà molts llocs de treball. Ja dic, escolti, això és bo o és dolent? Doncs pues jo crec que és bo. Li diran que no a qualsevol preu. Sí, no a qualsevol preu, clar. Si, no, això, si això fos destruir la ciutat, li diria que no, no ho farem. Un uh, només ha d'anar a, a instal·lar-se pues, en l'edifici de Desigual i mirar l'espectacle que hi ha amb tota aquesta platja i se n'adona que això no ha sigut a quan se vulga perdre. Això és extraordinari, jo crec, per la ciutat. És extraordinari per la Barceloneta crear llocs de treball, molts llocs de treball. Ja dic, el que hem de reflexionar és si ho aprofitem prou, això. Jo, quan tota aquesta gent, jo dic, escolti, nosaltres hem d'aconseguir que la gent de la Barceloneta ocupi una part important d'aquests llocs de treball. Per et d'horaris comercials, aquesta setmana ha semblat que vostè obria la porta a la possibilitat, ho dic així amb pinces, que alguns establiments d'algunes zones de la ciutat poguessin obrir més diumenges o més festius. Eh... I quan em pregunten, contesto, eh? <laughs> no és que jo... Doncs ara haurà de contestar, eh, perquè tenim una altra pregunta referida justament a això. Bona nit, soc Javier Cotet, president de Barna i la meva pregunta a l'alcalde és que si tenim clar en aquest context de crisi que va començar el 2007, que Barcelona és la segona ciutat d'Europa a nivell turístic, la importància que tindria a nivell econòmic obrir els diumenges pel tema del shopping, del turisme, a la nostra ciutat. Gràcies i bona nit. No, és veritat, hi ha diferents tendències, hi ha gent que vol que segons quines àrees de Barcelona es puguin obrir per donar resposta a l'atenció turística. No? Es parla no de... D això es parla d'obrir els diumenges de 11 a 5 de la tarda, segons quines zones. Eh? Si jo dic, escolti, eh, jo el que intento no és defensar un tipus de comerç, sinó que a mi em preocupa tot el comerç. No? I jo sóc un defensor dels eixos comercials. No? Els eixos comercials configuren la ciutat, hi ha el perill o hi ha la por a gent de dir que si passa això, eh, pues molta gent de segons quins barris vindrà el diumenge i comprarà en el centre de la ciutat o en aquesta zona turística i pues, hi haurà moltes botigues d'eixos comercials que tancaran. Jo crec que si això es fa amb un pacte amb el món del comerç i es fa amb seny i amb sentit comú, no han de passar totes aquestes desgràcies sí que és cert que jo dic, escolta, nosaltres no farem cap cosa d'aquestes sense un acord amb el món del comerç. I, per tant, jo dic, la, la pilota no està sobre la teulada de l'alcalde, que hi està, sinó que està sobre el món del comerç, que és el que ha de ser capaç de consensuar què hem de fer. No? no és una qüestió de pressa, perquè hi ha gent que té molta pressa, i dic, no, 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 això no es pot fer empresa. pressa. Això s'ha de fer ben fet. Hi ha coses que no s'han de fer empresa. pressa. S'han de fer ben fetes i buscant aquest consens. A mi m'és igual que un acord es aconsegueixi en sis mesos, en set mesos, en un any o en un any i mig. Jo dic, no, a mi no em preocupa. Ni el que em preocupa és que les coses les fem bé i amb consens. Breument, alcalde, la qüestió del deute, que també ha estat una qüestió central les darreres setmanes, sembla que demà el ple de l'Ajuntament aprovarà per la via executiva ja que es creï una comissió de seguiment sí, del, del, del deute. Sí, sí, es farà aquesta comissió, segur, perquè tenen majoria i ho poden aprovar. Passarà una altra cosa, probablement, i és que ens quedarem sense deute. Mm? O sigui, sorprenent de tot això, perquè això la gent que demana segons quines coses, i que descobreix... El PSC finalment presentarà recurs pel conveni d'Espanya. I presentarà recurs i, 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 i presentarà... bueno, primera, nosaltres hem complert amb el que va demanar pues, el plenari, no? I nosaltres, en el plenari, el que ens van demanar és que tiréssim enrere una part de l'acord. I això ho hem fet amb la Generalitat. Hi ha una altra cosa amb el deute, no? I és que igual ens el paga el senyor Montoro perquè hi ha coses que no té lògica. No té lògica que l'Estat pagui en els ajuntaments, en els proveedors, i es quedi els deutes dels proveedors i no se'm quedi els meus. És a dir, jo com que pago a 30 dies, no tinc proveedors en els que degui diners i per tant l'Estat no em donarà diners en l'Ajuntament de Barcelona, de la, dels proveedors del deute. Que... En canvi, el que sí que pot passar és que eh, jo tinc... Jo, jo sóc una persona que sóc com un provador. La Generalitat em deu diners. I dic, perdoni'm, jo també em poso a la llista i vull cobrar. I podria ser, podria ser que els propers dies o setmanes ens trobessin que l'Estat digués sí senyor, el senyor Trias té la raó i li hem de pagar. I llavors s'ha acabat la història del deute. Eh? A mi em sorprèn que em diguin això a mi i a ja dir que altres ajuntaments que la Generalitat també els hi deu diners, no veig que els alcaldes pues, es fiquin en aquesta pica baralla i no són alcaldes convergents. Eh? Sí, Però crec la Generalitat... que s'ha de ser, s'ha d'estar espavilat amb això. Si el president de la Generalitat fos un altre partit... Mm. No, doncs ja li dic que hi, hi ha, casos que tenim ajuntaments mm -hmm. que són d'altres partits i que no veig que, que estiguin tot el dia amb aquesta baralla, sinó que hi posen el que hi hem de posar tots. Som acreadors i hem de trobar una manera de cobrar. I el que busco no és una manera de barallar-me, sinó una manera de cobrar. I els demanaria a tots que lideressin aquest plantejament de com cobrem. Alcalde, és l'hora de posar un punt i seguit. Hem estat 25 minuts llargs conversant amb l'alcalde i els directors dels tres diaris que ens acompanyen doncs del periòdico del Punt Avui i han estat prenent notes i també perfilant les seves preguntes que tot seguit adreçaran a l'alcalde. Serà després d'una breu pausa publicitària. No marxin gaire lluny. Fins ara. Bona nit de nou. Estem a l'estudi de BTV en directe fent entrevista a l'alcalde, una llarga conversa amb Xavier Trias, coincidint amb l'equador del mandat. És el moment d'incorporar-hi els directors dels tres diaris catalans que ens acompanyen aquesta nit, el director del periòdico, el Punt Avui i La Vanguardia. Senyor Hernández, vostè comença. Em sembla un tema de la tira actualitat, eh, els nous encants. Eh, en dues facetes. La pregunta en una, si hi ha una previsió per la inauguració després dels problemes que va el desguàs, la... la sortida d'aigües. I una pregunta que ens fèiem l'altre dia al periòdico de Catalunya a la portada i que li he de traslladar. Vostè creu que ens havíem de gastar 56,4 milions en aquella obra dels nous encants? Era necessari per fer el trasllat? Bé, bueno, depèn del resultat que es dongui després. No? Això no ho he programat jo. Uh, si em diu, dir més necessari fer això, és necessari fer el Museu Hub, és necessari... Pff. El que hem de fer ara és treure'n profit. Eh? Jo dic, que escoltam aquesta obra, doncs pues, és una obra des de punt de vista arquitectònic que es pot convertir en bastant emblemàtica. Mm. És veritat que hi ha tota una discussió de, de què ha passat i com ha passat. Jo no soc tècnic d'això. Jo, jo sempre dic que a mi em dona la sensació que això és la imatge, doncs pues, les taulades es fan així normalment, quan les fa ser al revés, doncs pues, jo dic que a mi em sembla que això és pues el que passa a la vall d'Aran quan plou molt, pues, l'aigua passa en un punt, i si plou molt, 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 s'organitza pues, eh, pues, una petita catàstrofe, que és el que ha passat. No? I jo crec que eh, diu, quan s'obrirà? Pues quan estigui en condicions. Jo els dic que això no es pot obrir malament. Però sembla que, trigar... setembre, no, ja? sembla que serà al setembre, no? Sembla que serà al setembre, però jo dic, que quan estigui, vi. Mm -hmm. Jo no estic disposat perquè això no és veritat, que la pluja de l'altre dia sigui excepcional. Va ploure molt en molt poc temps, però això no és excepcional, això dos o tres cops l'any passa. A nosaltres, aquesta ciutat, ha fet unes obres que molta gent no les valora, que són els dipòsits pluvials. Que eviten que aquesta ciutat s'inundin. Encara hem de fer una o dues obres més d'aquestes per evitar tenir, pues, sustos en determinats moments. I jo dic, escolta, em són obres, doncs... Pues, jo dic, que hi han coses pues, que la sent de fer ben fetes, tu. Escolta, no té més solució. Senyor Xiru, hem eh, de tenir tota la seguretat, no? Bona nit. Jo sempre li he sentit dir que es presentava a les eleccions, no només per arribar a final de mandat, sinó per presentar-se un proper sí. mandat, i si l'aritmètica ho permetia, sí, sí. tornar a ser alcalde quatre anys més, tot i que en alguns moments he llegit que ja hi ha fins i tot a casa seva qui, qui no, busca... No, no, a casa meva ningú busca. Qui... busca. Hi, ha, busca. Mira, hi ha gent que inventa, però no... no. En, en tot cas, en algun moment, clar, la situació política a l'Ajuntament, que vostè ha descrit perfectament bé, eh, suposo que en algun moment s'ha sentit atrapat, per la, ni que sigui per l'aritmètica que hi ha en algun moment a l'hora d'aprovar de algun dels punts de, de l'ordre del dia al plenari. Però és que quan ha fet la radiografia vostè ha fet servir unes expressions que a mi m'han sobtat una mica, Uh, si ho he bé, quan parlava d'algun grup de l'oposició sense definir quin deia, uh, clar, és que hi ha qui em trencaria no una cama, sinó les dues, si poguessin, mm -hmm. i uh, hi ha qui diu que et dona la mà i al final no te la donen. Mm -hmm. Vostè està dolgut amb el comportament d'algun grup de l'oposició? No, mira, jo sempre dic el mateix, que jo hi poso molta paciència, mm -hmm. que jo crec que és l'obligació d'un polític en aquestes situacions. La culpa és meva de no treure'm més, Sí, quan en tens 14, tu no pots estar tot el dia plorant. En tinc 14, no em volen ajudar. És veritat, no, no ho fan fàcil, jo crec que s'equivoquen. Però, escolta, ja dic que hi ha moments que m'he quedat sorprès de segons quines actituds. Ara, doncs, a mi em sorprèn que vulguin judicialitzar un tema com el d'Espaner. Eh? Unes persones que ells, han donat a l'Ajuntament Espaner 45 milions a canvi de res, jo dic, escolta, doncs que nosaltres fem un acord amb la Generalitat de 25 milions a base de que ens els retornin i que ara discutim les xifres i tal, però jo crec que hi ha moments que a mi em sobta, em sobta el tractament d'algun grup d'aquests. Però, escolta, m'entenc que la política és complexa i jo el que he de fer no és passar-me el dia, escolta, m'han fet això, m'han fet allò, sinó mirant demà què podem fer a favor de la ciutat. Jo que aquesta... I aquesta és la meva filosofia. Diu, escolta, però hi ha moments que s'han atrapat, oi oh, tant. Demà que tenim plenari, segur que estaré atrapat tres o quatre cops, perquè el que intenten és saber com et desgasten, com... Bueno, sí, alcalde, bona nit. A mi m'agradaria fer una mirada anar al començament del seu mandat, en maig de 2011, Eh, vostè va fer una oferta al, bàsicament al Partit dels Socialistes perquè s'incorporés al govern. El Partit dels Socialistes no va aprofitar la, o no va acceptar l'oferta que vostè li va fer. En canvi, vostè no li va fer cap oferta al Partit Popular i el Partit Popular sí tenia ganes d'entrar i no va entrar. El resultat va ser que eh, vostè ha governat en solitari, segurament amb aquesta Eh, sensació de de soledat acabarà el mandat, això és el més previsible, almenys el dia d'avui, això ha acabat generant una certa inestabilitat. És, és molt possible que sigui més la inestabilitat que veiem els que estem a fora que la realitat de, a l'hora de governar, però certes cert és que l'Ajuntament, el grup majoritari Convergència i Unió, farà tota la legislatura previsiblement en solitari amb 14 regidors i buscant majories alternatives. Postera que està a mig del mandat, mm, creu que hauria tingut que formular alguna altra mena de pacte perquè algun grup que no s'ha incorporat s'hagui incorporat O creu que les coses estaven molt donades des del principi i no hi havia marge perquè no, cap volum no s'incorporessin. Sé hi havia una possibilitat que era de col·laboració amb el Partit Socialista, que no l'ha volgut tenir. Els hi vaig oferir entrar al govern. Els hi he oferit dos cops, perquè els hi vaig oferir quan van canviar el candidat. No han volgut. Els hi vaig oferir una cosa més complexa, perquè això era un plantejament electoral que jo feia, de que en el districte que guanyés un altre grup que no fóssim nosaltres, que fos aquest grup el que dirigís aquell districte. Tampoc ho han volgut. El PP és veritat que el PP va venir i em va dir «Escolta, volem entrar al govern». Jo dic «No, si em voleu ajudar, ha de ser una ajuda externa». Per què? Perquè hi ha punts en què tenim unes divergències importants amb el Partit Popular. No, no és cap misteri. Jo soc l'alcalde de la capital de Catalunya, jo, segons quines coses, no les faré mai a la vida. Mai a la vida. Mai. mai. O sigui, jo estaré sempre al costat del govern de la Generalitat i del, i del Parlament de Catalunya a favor del dret a decisió, sí, sí, dir, passi el que passi, encara que jo me n'hagi d'anar a casa. I el que sí que és veritat, a totes totes, és que jo dic, escolti, sabem quines coses ens diferencien, vostè em pot ajudar externament. Això el Partit Popular ho va entendre ja d'entrada i això va fer que aprovéssim els pressupostos i això ha generat també aquesta situació que ens han aprovat les inversions. I jo sempre dic el mateix, jo els hi estic agraït. Sabem quines són les diferències que tenim. Bé, bueno, doncs que tant. I, i ho portem, doncs, una certa elegància i resignació tots. No? Però jo crec que el Partit Popular ha fet una cosa que és molt important i és permetre de que tinguem un diner per invertir i que el puguem utilitzar i que, per tant, puguem fer funcionar la ciutat a ple rendiment, jo crec, sincerament. Ara que esmentava la capitalitat de Barcelona respecte a la qüestió sobiranista. Eh, vostè també es va comprometre a donar passos per convertir Barcelona en la capital d'un futur estat. Eh, no, jo, sobre això, eh, s'ha donat el projecte? Jo sempre dic que Barcelona és la capital de Catalunya. Eh, I això és un fet indiscutible, i Catalunya serà el que decidim que volem els catalans. Jo el que jo dic és que jo ajudaré a la Generalitat en el dret a decidir em sembla ridícul que no es pugui fer la consulta. Després, la gent de Catalunya decidirà què vol ser. Jo dic, és es que doncs ja està. Si no, ens ha de posar nerviosos. Jo sóc la capital, l'alcalde de la capital d'una nació. Jo estic convençut que som una nació que, bueno, doncs podem estar dintre de la reina d'Espanya, o podem ser una nació, un estat dintre d'Europa. Bueno, pues, doncs, estupendo. Des de l'Assemblea Nacional de Catalunya li demanen que pagui els tributs de la ciutat a l'Agència Tributària Catalana. Gestos com no, però, aquest no, se'ls sí, sí, planteja. Gestos com aquest només els podem fer si realment funciona. És a dir, el que es necessita és que funcioni això. Això encara no funciona. El que jo no faré és brindis al sol. Si, si a mi el president de la Generalitat em diu, Tries, necessitem que facis això, ho faré, i tant com ho faré. Eh? Però ha de ser doncs, perquè estigui muntat, que estigui organitzat, el que no ho faré per fer-ho. Parlava ara de pagament de tribut. I hem jo... de saber on anem, a més, amb això. Parlava vostè de pagament de tributs, la pregunta és Xavier, jo li preguntaria per una cosa que ha deixat abans en l'aire, que ho plantejat en termes condicionals, que potser, deia, l'Ajuntament acaba recuperant una part de tot el deute que té no, no, la estic convençut que ara recuperarem la tot. La pregunta és, això seria contra compte del fons de liquiditat autonòmica i hi ha un compromís explícit o bé de la Generalitat o bé del govern central que l'Ajuntament, que no és proveïdor a l'ús, diguéssim, és una cosa diferent, s'hi pot acollir en aquest pla? No, és a dir, això l'Estat diu als proveïdors que no cobren perquè els ajuntaments no els poden pagar, doncs l'Estat posa uns diners per pagar en aquests ajuntaments mm. i que aquests ajuntaments puguin pagar els proveedors. Diu, escolta, ja pagaré jo els proveedors. I jo dic, escoltim jo sóc un acredor de la Generalitat, la Generalitat em deu diners, sóc com un proveedor. I jo dic, escoltim pagui, Diu, home, doncs el que diu vostè no és cap tonteria. Però és el Ministeri d'Hisenda, aquest... alcalde. Eh? Home, parlem... Aquest que vostè parla és el Ministeri d'Hisenda. Sí, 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 sí. Eh? Diu, això no és una tonteria. Jo ja dic, és que no té sentit. Fixa't, fixa't tu la situació, si és estranya, no? Si jo deixo de pagar els proveïdors... Si jo ara, en lloc de pagar els proveïdors a 30 dies, els deixo de pagar, eh? l'Estat em pagarà els proveedors que no pago. Si jo, en canvi, ho estic fent bé, estic pagant a 30 dies, avui a 28 dies, eh? per tant, no tinc deutes de proveedors, doncs, pues, escolta'm, jo les decisions aquestes no m'afecten. Jo dic, escolta'm, és, és illo així que els que ho fem bé no tinguem un prèmit. Jo dic, escolta, a mi em deu diners la Generalitat, dir, doncs, pues, escolti, el lògic és es que m'ho pagui vostè i després això s'ho la Generalitat. Ja sí, alcalde, però per aquesta via que vostè planteja, també el govern de l'Estat és deutor de la Generalitat. No, no, clar. No. Sí, també sí. podria actuar com a proveïdor. O sigui, si sí, sí, això serveix sí, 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 de l'Ajuntament sí, sí. a la Generalitat, sí, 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 també sí, sí. tindria que servir de la Generalitat cap a l'Estat. I és evident sí, sí, sí. que això no anirà així. Bé, bueno, no ho sé. És a dir, jo crec que, evidentment, l'Estat ha de reflexionar i tenir molt clar que el tracte que rep la Generalitat és impossible. O sigui, fixi's, no? jo sempre dic el mateix. No? La Generalitat es troba en una situació que és fruit del malbaratament de vuit anys d'uns governs que han llançat la caça per la finestra i que han portat a la Generalitat de tenir 10.000 milions de deute acumulada a 46.000 milions de deute acumulat, més o menys. Jo dic, escolta, en 8 anys, jo dic, però com pot haver passat això? Però, a més, degut a una altra cosa, amb un plantejament de finançament que es demostra que el finançament eh, que té la Generalitat és impossible. És impossible. La solució no pot ser la solució que es dona, aquesta solució que es dona, doncs, pot servir eh, doncs, per un any, que diu, escolti'm, li faig un favor. Vostè està arruïnat, li faig un favor, en més. I com estic més arruïnat? L'única solució és que tinguem ingressos. Els ingressos es poden generar per activitat econòmica, punt 1. Punt 2, els ingressos es poden generar perquè no és veritat que nosaltres no generem ingressos. El problema és que se'ls queden. El problema no és que no, no generem ingressos. És que Catalunya no és el motor del país. Catalunya no és motor? Sí. Jo, escolti'm, cada any aportem 16.000 milions d'euros. quan dic això, em diu, no, no és veritat, no són 16. Jo dic, bueno, doncs pues, què, 13. 12. Bé, digue'm quant, és igual. Si no, jo ara no estic discutint, un... jo dic que estic discutint el concepte. I no pot ser, no, no s'entén, no s'entén que la Generalitat, que és motor, pues, no pugui pagar la paga doble, que és que, que no... Jo dic, no s'entén, no s'entén, no s'entén. Sí, Això és, és incomprensible. És <coughs> okay. sí, incomprensible, no... Jo volia fer referència a una de les obres, grans obres que s'estan fent a la ciutat, d'altres coses perquè hi passo molt sovint i veig la immensitat de l'obra de de la Sagrera, que està en aquests moments doncs, tot molt potes en l'aire. Fa uns quants dies enrere li vaig sentir vostè dir una expressió que deia que readaptarien el projecte a l'actual conjuntura econòmica. Però, esclar, mm. no sé ben bé què vol dir readaptar el projecte a la conjuntura econòmica, si vol dir alentir el procés, si vol dir reubicar no, algunes... No, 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 és que no ha sortit encara aquesta estació, i fer-la, eh, no l'estació, tota l'urbanització i tot, s'haurà de fer per etapes i fet d'una manera que sigui real. És a dir, aquí nosaltres hi va haver una època que vam inventar una cosa i és que ens creiem que podríem construir les coses a través dels rèdits que trauríem de les requalificacions. Eh? Jo això, durant vuit anys, me'ls he passat dient, això fracassarà i ja està constatat, això no va Per tant, què hem de fer? Arribar a un acord, que estem a punt d'assolir-lo, no crec que triguem ni un mes, amb el Ministeri de Foment, de de veure com hem de fer aquesta estació d'una manera més raonable i que es pugui fer. Jo crec que estem a punt, a punt, a punt, a punt, estem en els detalls finals de poder tancar aquest acord que jo crec que és positiu per la ciutat de Barcelona. I, I quina seria aquesta manera més raonable? Bueno, quan ho tingui firmat li diré. <laughs> eh? És un sistema que ens surt més barat, hi haurà també una col·laboració públic-privada, hi haurà una aportació pública molt important, però buscarem una col·laboració privada i intentarem pues, que les coses pues, funcionin. Nosaltres necessitem la construcció de la Sagrera, no podem estar -se anys i anys sense construir la Sagrera, això estava absolutament a, en una situació pues, que no anava, i hem buscat una solució. Com hem buscat una solució? Que jo crec que és positiva, no, no és allò que dius ara tirarem coets, però que és molt positiva. Pues, amb el tema de les vies del tren del port per trobar una solució definitiva. Jo Scotttem, pues, seria millor, dir que Scottm. Hem fet la bona. perquè jo crec que es volien fer infraestructures i han infraestructures que són difícils d'entendre. no? perquè fixis. Abans es deia: eh, vostè no creu que... El l'obra del Sant amb el que ha costat es pot discutir i tal. Jo dic, no, no, ara n'hi diré una que és al·lucinant, que és el carril Bau d'entrada a Barcelona. O sigui, que et gastis 90 milions d'euros amb aquella obra d'enginyeria, que a més és bonica i espectacular, però jo dic, escolteu, però això és de país multimilionari. Això és d'un país que no és que no estigui en crisi, és que això és un país que, bueno, que diu es que farem. Jo dic, això no pot ser. Això hi ha... hi, ha... algú que ha perdut el sentit comú aquí. Que no ha donat valor a les coses. Mm -hmm. Hem perdut el valor de les coses. Tu pots fer una sortida de tren que igual resulta que la pots fer que costa a la meitat del que anava a costar. Dic, I hem de reflexionar. Diu, no, no, és que ho volem. Escolta'm, pues, hem de reflexionar. Perquè vas països rics i segons quines coses no les poden fer. Torno tot, no a la Sagrera. podem tenir més privatitzacions de serveis a canvi d'obres? No, jo crec que privatitzacions no. El que es pot és fer inversió privada perquè dintre d'una estació hi han coses que no són pròpies de l'estació, les cafeteries, el tal, que tu pots buscar maneres de buscar finançament que ajudi a poder fer les coses. Tornant a la Sagrera, una punt molt, molt, molt breu, inicialment en el projecte, no de l'estació en sí, si, sinó de tota l'urbanització d'aquesta àrea nova centralitat de Barcelona-La Sagrera, hi havia un projecte de Frank Gehry, l'arquitecte de, del Guggenheim mm -hmm. de Bilbao. I no sé si això s'ha perdut ja del tot, o encara hi ha alguna opció que Frank Gehry bueno, deixi obre a Barcelona. Hi havia la idea de fer un edifici, que en deien l'edifici núvia, mm -hmm. que era un edifici que avui dia és impossible econòmicament fer-lo, no? Però una altra cosa sí... Jo he anat a Los Angeles, m'he reunit amb el senyor Frank Gheri, he parlat amb el senyor Frank eh, bueno, l'estudi aquest que va fer per aquest edifici, això se li ha pagat al senyor Frank Gheri, i i al senyor Frank i jo li explico la meva visió, que l'important no és fer un edifici molt xulo, sinó que l'important és fer barri. Nosaltres, més que un edifici molt singular, nosaltres el que necessitem és fer barri. No? I, per tant, jo li dic que si ell està disposat a plantejar-me el, el tema amb el sentit de no fer un edifici així, sinó de fer barri, doncs podem trobar una via de col·laboració, sempre i quan això sigui amb uns preus eh, que siguin assequibles per nosaltres a dir, bueno, això, la veritat és que nosaltres no podem fer segons quines coses a segons quins preus. És a dir, això jo crec que és de sentit comú. No, de vostè ja sap que jo sóc un defensor de que les botigues a determinades àrees de la ciutat, amb zones estratègiques, obrin els diumenges. Eh, vostè ha dit dues o tres coses que jo he pres nota. Una, que si això es fa, serà l'acord amb el món del comerç segon que la pilota, vostè entén que no està el... sota la... damunt de la seva taulada, sinó que està sota la taulada del món del comerç, i tercer que no s'ha de tindre pressa. Eh, està molt bé, però resulta que els barcelonins l'han escollit a vostè com a alcalde, el comerç com el comerç, el món de l'educació, el sector hospitalari, tothom pot tindre la seva opinió, però al final la decisió, entenc jo, des del meu punt de vista, és una decisió que tindrà que prendre, si sí o no, el oh, consistori. Mm -hmm. eh, eh, no únicament el alcalde, sinó el consistori. I, i, I la veritat és que no sé exactament quina és la seva posició ara en aquests moments, després de sentir-ho l'altre dia. Em semblava que s'obria una escletxa per començar a caminar cap a algun parri de carrers, tres carrers, sí, no. i amb uns determinats diumenges. I m'agradaria mm -hmm. saber si vostè té opinió al respecte. Sí, jo no com soc... La... Sí, sí, jo no soc un dogmàtic, jo soc dels que crec que és veritat que es pot obrir una zona turística i es pot obrir el comerç, pues, per exemple, pues, uh, uns dies turístics, és a dir, nosaltres tenim uns dies turístics molt importants, que són uh, caps de setmana del mes d'agost i de juliol, i per tant tu podries a buscar fórmules, però jo dic, escolta, aquestes <coughs> fórmules no és que nosaltres, jo ja ho he dit abans, jo sempre tinc la pilota sobre la meva taulada, no, no, no amago el bulto, però jo dic, no, no, però com que hem de dir que això ho farem d'acord amb els comerciants, ho hem de fer d'acord amb els comerciants i buscarem l'acord amb els comerciants. Les presses, en ocasions, impossibiliten els acords, i jo com que crec que això és molt important, això no és una broma, això que estem discutint és un model eh, de comerç que per Barcelona i per la configuració de la nostra ciutat és molt important. Això hi ha gent eh, que només ho veu amb una visió pues, estratègica de passeig de Gràcia o de o de, pues, de, de la zona de Barna Centre, o de... jo dic, no, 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 és que això és més complicat. Uh, a mi m'interessa que a nou barris el comerç funcioni. A mi m'interessa pues, que a Sant Martí el comerç com funcioni. A mi m'interessa que a Horta el comerç funcioni. Uh, S'ha fet, jo crec, en el món del comerç una cosa importantíssima, que són els eixos comercials, que és com uh, carrers que es converteixen com en superfícies comercials capaces de donar resposta i de crear vida en el barri, i això, sincerament, no ho vull perdre. Jo crec que seria un error que nosaltres perdéssim això i, per tant, les solucions les hem de consensuar molt bé amb el món del comerç. Dius, tu creus que el món del comerç està en unes circumstàncies per poder discutir això des d'una situació serena? Jo crec que en aquest moment sí. Sempre i quan no els hi posem més pressa de la necessària. Hi ha gent que té pressa i jo dic, escolti'm, vostè que té pressa, hem vist algun exemple, hi ha gent que té pressa, jo dic, escolti'm, eh, doncs Escolti, perquè hi hagi un consens, probablement no hi ha d'haver tanta pressa. Hem de ser capaços, perquè jo crec que no és veritat que ara no hi hagi gent que digui, home, per què no fem alguna coseta, comencem a fer alguns invents, a provar, a veure què passaria. Jo dic, pues, escolti'm, com que jo crec que... Eh, l'ambient és bo, les possibilitats hi són, doncs, escolta'm, s'ha d'esperar que el món del comerç sigui capaç de fer aquestes reflexions. Nosaltres, en 48 hores, tindrem un estudi important sobre el comerç a la ciutat de Barcelona per valorar coses, per fer... I jo crec que de, de la reunió amb la gent del comerç, que es presentarà aquest estudi, es discutirà i tal, doncs pot sortir diferents opcions. I com a alcalde, perdoni, quin pla es consideraria el raonable per arribar a un acord? Nosaltres d'aquí a l'any que ve hem de prendre decisions. Per tant, no, no aquest estiu. Uh, M'agradaria conèixer la seva valoració sobre la situació política espanyola, catalana i barcelonina, les enquestes. Les del CIS, les del CEO, les del periòdico recentment, detecta una polarització del vot, una fragmentació del vot, tant al Parlament com al Consistori de Barcelona. Uh, vostè aguantava, o competència aguantava millor que, que el govern Mas, o el senyor Mas, però igualment hi havia un desgast, uh, i dibuixar, uh, totes dues aquestes dibuixen un panorama difícilment governable. Uh, què pot fer la política, parlo de la classe política, no, no, per recuperar no. la confiança i evitar que hi hagi aquesta fuita cap a forces, a vegades, no estrictament... Jo, a nivell de Barcelona, no ho veig ingovernable. És a dir, a Barcelona es pot donar una situació complexa, no? Fixi's, jo crec que a Barcelona, com jo ho veig, eh? A Barcelona jo crec que ens mantenim, nosaltres, els altres tots baixen i apareixen noves formacions. I hi ha una formació que fa un salt endavant molt important, que és Esquerra Republicana. Tot això no crec que em perjudiqui a mi. Mm? Jo dic que a mi em dona unes possibilitats noves de pacte. No? I llavors tothom s'espavilarà més a fer pactes. No? És a dir, ara... És a dir, que hi ha situacions que obliguen a tothom a fer pactes. No? Jo crec que jo amb això soc tinc una mentalitat optimista. Eh? Jo dic que no necessàriament aquesta situació a la ciutat de Barcelona ha de ser negativa. S'ha parlat d'un possible acord amb Esquerra, si es produeix aquest escenari, no, com no, hi ha la Generalitat? Que, com que hi ha el possible acord amb Esquerra, que podria ser, doncs fa que tots s'espavilen. Mm. Mm. Eh? Eh? Hi ha cops a la vida que fa que tothom s'espavili. Eh? Doncs, escolta'm, doncs no estic segur que això d'entrada em baixi malament a mi. Això d'entrada doncs pot ser que em baixi bé a mi. O sigui, jo no... Jo prefereixo mirar me des d'un cantó positiu. Dius, home, és que tu sempre ho mires positiu. Bueno, és que és la meva obligació. La meva obligació és mirar les coses positives. i després són negatives, ja les veurem. Però d'entrada, dic, home, el que passa doncs, a Espanya i a Catalunya doncs és veritat que és molt complexa. Creure's, no? A mi hi ha molta gent que fa moltes al·locuracions sobre per què passen aquestes coses. Escolta'm, això és perquè eh, ara us heu tornat massa sobiranistes, ara no sé què... Jo dic, no, no, home, escolta, però, però si hi ha una cosa que és de calaix, no? Quan tu has de fer el que fa el senyor Mas i el govern de la Generalitat, que és de tenir que fer una política econòmica d'una duresa eh, tremenda i a sobre doncs, encara fas dèficit i et demanen que encara has de fer més i més i més i més... Escolta, quan passa tot això, doncs, creure't que tu mantindràs segons quin vot doncs, és impossible. No? Mm. I jo crec que això és així i si és complicat. També és veritat que es dona una circumstància molt especial que la gent no valora en aquestes enquestes i veurem el que passa a posteriori, perquè la gent diu és es que baixeu, però després, quan tu mires la valoració que té el senyor Mas, és extraordinària. O sí. sigui, què has esperat? Perquè tothom té mala valoració i el senyor Mas, per tot el que fa, en canvi, té una valoració extraordinària. Dius, què passarà el dia que es baixi a votar? Doncs pues no sé, ja ho veurem. No? Vostè parlava fa un moment de sobiranisme. Eh? Que, eh, en el Pacte Nacional pel Dret a de Decidir, que, que es va fer al Parlament, que vostè hi era en representació de l'Ajuntament, no diu només que s'hi estigui a favor, sinó que els que van eh, signant i que fos verbalment, diguem, l'acord per tirar-ho endavant es comprometien a fer certa pedagogia sí. eh, d'aquest procés. Eh, vostè, va anar a banda d'anar a fer-se la foto, que insisteixo que em sembla molt important que l'Ajuntament de Barcelona hi sigui, eh, com aplicarà aquesta pedagogia? Ho dic perquè em sobte que abans una de les eines pedagògiques que alguns ajuntaments eh, posen a la pràctica, com eh, pagar els impostos a l'Agència Catalana, eh, tributària catalana, vostè diu que és un brindis al sol. Jo no? no, ja no he dit, això no em faci dir coses dir, que no he dit. Vostè dit no, em faci, no, no, jo dic, no em faci... jo, ho faré, i ho faré el dia que el president em digui ja ho tenim organitzat legalment i ho podem fer. Jo ja que el dia que passi això, jo ho faré. Per tant, els ajuntaments que ho estan fent en aquests moments, o no, que han dit que volien fer... Fan com una mesura reivindicativa. Jo dic, el dia que passi això altre, jo ho faré. Sàpiga que tinc 14 regidors, perquè a mi... Ah, em fa gràcia perquè hi ha cops que la gent em vol fer fer coses que jo dic, escolti, diu, vostè s'ha de no sé què. Jo dic, escolti, jo segons quines votacions no les vull perdre. Com la de l'Associació de Municipis per la Independència. Jo, fixi's, no? Un només s'ha de, de calcular una mica. i jo, jo sempre dic, jo eh, hi vaig anar eh, abans d'ahir eh, en la reunió pel dret a decidir i vaig anar com a govern de l'Ajuntament. Per deixar-ho ben clar. Eh? Vaig anar com a alcalde, com a govern de l'Ajuntament. Eh? Jo dic que la majoria de gent del PSC no va anar. Hi havia gent també, alguns que militen en el PSC, però la majoria del PSC no hi va anar. El PP no hi va anar. Ah, doncs és emocionant, perquè si un suma el que em pot passar a mi, ja dir doncs tot és entretingut, no? Eh? Però jo sempre miro la part positiva. Jo dic, que jo com a govern hi vaig anar, vaig donar suport, he estat, he fet el paper que jo crec que ha de fer l'alcalde d'una ciutat, i que és la capital de Catalunya, i jo crec que estem en la mostra de posició molt clara i estarem sempre, jo sempre dic, escolta, nosaltres estarem sempre, sempre al costat del Parlament i del Govern de la Generalitat. Alcalde, on, on estarà, on preveu vostè que estigui eh, la línia divisòria a l'hora de fer pactes? Per el que s'ha vist fins ara, i vostè ho ha explicat abans, la línia divisòria quedava situada, es pot pactar amb el PP, equip de govern, no es pot pactar amb el Partit Popular, equip de govern. El, el debat soberanista... A menys i... que canvies molt el PP. Que sí. Jo sí. sempre confio que un dia canviïn, okay. caiguin del línia, cavall. Però la línia divisòria, <laughs> la línia divisòria el 2011... bé. <laughs> la línia divisòria 2011, o almenys fins ara, ha estat situada aquí. La línia divisòria amb el futur es mourà? Vull dir, el, temes com el debat soberanista, el dret a decidir, marca també una, una nova línia divisòria aquí a casa nostra amb partits que no es poden pactar o que no voldrà Vara, pactar vostè com alcalde? No sé, és a dir, aquí fixi, sempre hi ha... És una qüestió menor. A sempre hi ha, ha una discussió, i ha gent que em diu a partir de l'11 de setembre, eh, jo, jo dic, no sé què passarà l'11 de setembre, jo crec que no passarà res especial. Nosaltres eh, començarem la celebració del tricentenari, però, escolta'm, Setembre, doncs, a setembre, és el dia de la Diada Nacional, és un dia reivindicatiu, sempre ho ha estat. Aquest any ho tornarà a ser, això és un fet evident. Qui es cregui que no serà un dia reivindicatiu s'equivoca. Nosaltres haurem inaugurat el Born, que jo crec que és una cosa que es convertirà en un atractiu importantíssim per aquesta ciutat. No, no veure-ho seria un gest de miopia, això serà un gran èxit, un gran èxit i no sé què passarà, no sé quina actitud tindran els partits. Jo sí que sé l'actitud que tindré jo, que és la que he mantingut sempre, de, de dir, escolta, nosaltres... Eh, donarem la mà estesa per col·laborar amb tothom perquè aquesta ciutat funcioni. Nosaltres el que no farem és deixar de ser i de reivindicar el que som. Això no ho penso fer. Eh? Jo sempre dic... Uh, jo ja tinc una certa edat. Ja dic, tinc 67 anys, tinc quatre fills, set nets, i no vull fer ridícula la vida. O sigui, el ridícula la vida no ho penso fer. Vull introduir dues preguntes que ens arriben, una via Twitter i una via Facebook, perquè els telespectadors que ho han volgut han pogut participar d'alguna manera en eh, l'elaboració del programa. Des d'ahir mateix tenim oberta la pàgina al Facebook. N hi ha moltes de preguntes i sé que l'Ajuntament les, les contestarà totes. Les contestarem totes, si sí, han compromès. Donarem però tot cas... feina a tothom, sí, sí, sí. però les contestarem. Ah. Molt bé. Marc Belun... Belzunces pregunta quan pensa disminuir el trànsit per complir la legislació de contaminació atmosfèrica. Bé, jo crec que... Fixi's, jo ja crec que hi ha gent que això sempre ho veu només amb disminució del trànsit. Jo crec que la disminució del trànsit, pacificar el trànsit, fer la vida fàcil als vianants fer la via eh, pues, fàcil a tothom pues, és bo, però el gran canvi perquè es compleixin les normes de contaminació passa no per disminuir el tràfic, sinó per canviar el tràfic. Que vol dir, primer, tenir bon transport públic, aquest és un aspecte bàsic, jo crec que el tindrem, a, a més, amb tota la xarxa ortogonal, i passa per una altra cosa, no? que és el vehicle elèctric. La revolució, dintre d'uns anys, eh, direm que s'ha de disminuir el trànsit perquè s'aglomera la gent, no? Però no perquè contamini. És a dir, el vehicle elèctric no contaminarà. Jo crec que aquesta és la gran aposta de futur que ha de fer una ciutat com la nostra, que és el vehicle elèctric. El I el bici, la... estem a punt del concurs. Eh, què demanaran no, encara no estem a punt de cap concurs. Això en teniu, em sembla que és fins al 17 o el 18, de, de, del concurs del bici, es, es va fallar en el seu dia. Uh, jo sempre he dit el mateix, el bici ha canviat molt. Jo crec que l'empresa... el tema de la publicitat? L'empresa que el gestiona pues, uh, ha fet moltes millores en el bici. Uh, jo estic en contra que aquest concurs es fes sense la publicitat. Ens costa molt cara aquesta broma. Totes les ciutats del món hi posen publicitat d'una manera o una altra. No m'han votat ningú a favor de les tarifes que ja volia posar en el bici, que això venia a ser 9 euros al mes, Uh, pues, durant tot l'any. Eh, la gent diu que això és una barbaritat, que és caríssim. Uh, la gent no sé si ha entès que entre tots paguem 12 milions d'euros a l'any. Eh? Uh, entre tots els ciutadans paguem això perquè sigui possible el bici. Eh? L'altra eh, pregunta que li deia... Hi ha deia? gent que no sap el que representen aquestes coses. Eh? L'altra pregunta que ens arriba des de la ciutadania. La Yolanda González pregunta quan pensa enderrocar la presó de la Trinitat Vella i apunta també, ja que només hi van a dormir ara uns 200 presos. No, això no ho he de fer jo, eh? Ara ja només falta que hagi d'enderrocar de jo també la presó, llavors em diran que per què jo faig això, que això ho ha de fer la Generalitat. Això depèn de la Generalitat i, per tant, ho ha de fer la Generalitat. Espero que ho puguin fer en el seu moment. Nosaltres el que hem de donar és una solució a tot l'entorn d'aquesta presó. No? És a dir, a l'entorn d'aquesta presó hi ha un conjunt d'edificacions en els que s'hi ha posat gent a viure, que crea molts problemes, que crea molta crispació al voltant, eh, que crea molts problemes, i estem, jo crec, a la fase final per donar solució a aquest tema. Jo crec que això ho tenim ben encarrilat i ja estem a punt, a punt, a punt d'acabar aquest mal son que tenen els veïns, que jo crec que ho hem de solucionar Alcalde, ja. Alcalde, ja té lloc eh, emblemàtic per a la celebració del cap d'any a Barcelona, fins que no arribin les glòries? Hi ha molts llocs que poden semblar mal, Maria Cristina, sen... potser? Sí, és una, és una molt bona possibilitat, és una molt bona possibilitat. Però una de futur pot ser la plaça de les Glòries. Tenir un gran parc amb la Torre Bar, amb el Museu Hub, amb els encants, amb tot això, jo crec que aquesta zona... Hi ha gent que em diu que ens equivoquem perquè això s'ha de fer una plaça i no s'ha de fer un parc. Eh, des de petitet, que he sentit que a aquesta ciutat li falta verd i sóc un entusiasta que puguem tenir parcs en aquesta ciutat. Abans de tancar el programa, m'agradaria que els directors de la premsa que avui ens han acompanyat facin el que millor saben fer, que és els titulars. Jo no sé si han estat capaços d'imaginar, en el temps que hem estat de conversa amb l'alcalde, amb quin titular eh, eh, explicarien el que ha passat aquesta nit a, a, a BTV. Enric Hernández. Jo, de tot el que comentava l'alcalde, potser unes cometes semblants a aquestes, que segur no són textuals, <coughs> perdó, espero que l'Estat eh, ajudi a liquidar el deute de la Generalitat amb l'Ajuntament. Ja Xirgu, del punt avui. Jo no sé si és el més periodístic, en tot cas poder perquè coincideix amb un desig. M'he apuntat una frase que ha dit l'alcalde que deia farem l'impossible per crear llocs de treball. Més que res per veure si a final de mandat eh, pot ser així. José Antic, director de La vanguardia. Potser que aquí a final d'any es prendran decisions amb el tema del comerç el diumenge. Doncs aquests són els tres titulars eh, que posen punt final al programa d'avui. Vull agrair molt a tots tres que ens hagin acompanyat aquesta nit, Enriqui, la conversa amb l'alcalde de Barcelona. També vull agrair molt especialment a l'alcalde que hagi vingut. Eh, tornarà, perquè el desembre tornarem a fer entrevista amb l'alcalde per, per passar comptes a la ciutat, perquè els ciutadans puguin saber Eh... Serà emocionant, perquè serà el moment de saber si tenim pressupost. Sabrem moltes de les coses que s'han plantejat avui, segur. Eh... Vostès, doncs, moltes gràcies per l'atenció que ens han dispensat. Espero que el que hem preguntat entre tots nosaltres i el que ha respost l'alcalde els hagi resultat interessant. Espero que sí. Des del Poble Nou, bona nit.